En un moment posarem damunt la taula el paper de la dona a la música, perquè indubtablement la música parla en femení, però a tots els llocs de la indústria, en tots els àmbits. Aquesta és una de les qüestions que abordarem en la propera, en l'última taula rodona d'aquesta jornada, però abans escoltarem i gaudirem d'una jove promesa de la música catalana, que és de Santa Coloma, que es diu Paula Piñero, i que al maig traurà el seu primer single. Ja veureu que bé que sona amb el Roger Carreras a la guitarra. Ara estan acabant de preparar els instruments i d'aquí no res els podrem escoltar. Paula, Roger, quan vulgueu. Endavant. Fem una mica de proves de so. Sabeu que això normalment ho fem abans de començar 1, 2, 3, 1, 2, 3 i anem provant els instruments i anem preparant tot l'equip de so. Per tant, això que estem fent en directe. I si no sona pel micro i pels altaveus, com que és un espai acollidor, sí que els demanem silenci i segur que els escoltarem molt bé, amb micro o sense. No anem sense. Vinga. Me l'emporto jo. Pots posar aquí perquè no tapi. Ya no escondes lo que sientes, ahora te sabes escuchar. No hace falta que lo escondas más. Y a veces las cosas no salen como tú querías. Solo quiero darte la mano, no te voy a juzgar. No eres perfecta y qué más da. Te equivocaste con la misma piedra, aprenderás a sanar. Aquella niña preocupada por no saber encajar. No te preocupes, todo llegará. ¿Y qué más da lo que digan si tu conciencia está tranquila? Y a veces soltar nos hace avanzar. Y a veces las cosas sí salen como tú querías. Solo quiero darte la mano, no te voy a juzgar. No eres perfecta y qué más da. Te equivocaste con la misma piedra, aprenderás a sanar.
No els he enganyat, la Paula Piñero i el Roger Carreras han sonat molt bé. Ara sí que passem a l'última taula rodona de la jornada. La Paula Piñero baixa, però tornarà a pujar perquè participa en aquesta xerrada que moderarà Neus González, la nostra companya dels 40, i estarà també amb la cantant Estela Rodríguez. Benvingudes. Com esteu? Ai, que bé. Hola. Hola. Com esteu? Bona tarda. A tots esteu bé aquí baix? Sí? Còmodes? A veure, hem parlat de moltes coses avui aquí sobre el món de la dona i ens n'ha quedat una i a més he invitat a dues persones genials. La Paula Piñero, un fort aplaudiment per ella, que ens ha ofert aquest tema ara aquí en directe. I la Estela, que segurament que la coneixereu per al seu pas del programa de TV3, Eufòria. Les dues, què tal? Com esteu? Benvingudes. Molt bé, gràcies. Avui venim a parlar d'un tema interessant, del paper de la dona en el món de la música, en el món de la indústria musical. Ara fa uns dies va ser la Super Bowl, que és un dels events més importants del món, i a la meitat d'aquest partit de futbol sempre es fa l'actuació que diuen que és una de les actuacions més vistes per la televisió. Cada any hi van molts artistes. Per exemple, quan hi va Coldplay, que és un grup format per nois, que fan un espectacle visual molt xulo, però que a nivell de ballar o d'interpretar les seves cançons no se'ls demana tant com, per exemple, se'ls demana als shows que fan les noies. Què va passar aquest any? Aquest any va passar que hi va anar la senyora Rihanna. La Rihanna tenint en compte que estava embarassada. I sembla ser que el show de la Rihanna va ser molt criticat perquè diuen que no hi va posar les ganes que potser hi posava la Beyoncé en altres ocasions, les ganes de la Shakira, quan la Rihanna realment té una veu espectacular i poc li falta més. Avui, amb tot això que us he explicat, el que volem parlar és, vosaltres creieu, després d'aquesta introducció que hem fet, que el món de la indústria musical i el món de la dona està de la mateixa manera per al sector masculí i de la mateixa manera per al sector femení? Tenim les mateixes oportunitats? No. Jo crec que et podem respondre les dues a la vegada i és no. No. Òbviament, no. Anem a desenvolupar una mica més. Per què no? A veure, en el teu cas. Home, mira, ja només amb l'exemple que acabes de posar de Coldplay, que fan un espectacle xulíssim, amb llums, amb foc, amb tot això, i canten superbé i tal, la gent es queda superbé amb l'espectacle que donen, però de fet va una dona embarassada que està pujada a no sé quants metres d'altura, cantant un medley increïble, amb una veu increïble i uns ballarins que estan fent un show per ella, que òbviament estan amb aquest bombo, és impossible posar-te a fer un breakdance al terra, i la meitat de comentaris cap a ella van ser destructius. Més de la meitat. Més de la meitat van ser destructius. Però si mirem els de Coldplay, és el millor grup del món, que bé canten i són exemplars. Jo penso que no té res a veure com es jutja a les dones com es jutja als homes, òbviament, per res. També va ser molt criticada ara fa un temps als Grammy, ara fa 2 setmanes, la Madonna per la seva edat. Potser amb altres artistes com Bruce Springsteen, que és un artista que gairebé se'n va cap als 70 anys, temes com per exemple el físic no és tan important. Paula. Jo sí que crec que passa això, però crec que també és com, almenys com m'he sentit jo molts cops, és que has de demostrar una miqueta més. O sigui, a part de que ho has de fer bé i tal, jo sempre he notat que en molts cops, com a contrabaixista a vegades, també noto que he de demostrar a vegades una mica més que a vegades sent un home. I en quins aspectes ho notes, per exemple? Per exemple, amb la manera inclús de vestir, no? Potser? Sí, molts cops també, depèn com vagis, et sexualitzen molt més que un home, no? I això sí que suposo que ens ha passat a totes algun cop i és bastant trist, que a vegades es predomina més si ets guapa i tal, que si vas... El producte que si tu ets una bona artista, no? I això és bastant trist. Però de fet és que jo crec que de vegades ens sentim, però ho has dit tu, et sents com obligada a anar amb aquest vestit apretat perquè es fixin més en tu, saps? Que has de portar com una vestimenta que cridi molt més l'atenció perquè la gent digui «Uau,
o sigui, no és només quina veu té aquesta tia, no, és quina veu té aquesta tia, però buah, està boníssima, saps? Però aquí també entra, òbviament, el debat de que si ets una dona a la que es pot sexualitzar, òbviament tens moltes més possibilitats en el món de la música, a una dona com per exemple sóc jo, que tinc un cos no normatiu i se'm donen com la meitat de possibilitats que una altra dona, saps? O sigui, dintre del món de les dones, que ja està més malament, bueno, més jutjat, està també la lluita entre dones no normatives, dones racialitzades i milions de punts que podríem desenvolupar. O sigui que és una lluita constant entre voler destacar i entre... És una mica esgotador. També, quan més gran, una dona més gran, també costa més l'edat, no? Sempre és una dona jove i quan amb 40 anys o així les artistes ja la Madonna va ser també criticada per la seva edat, o sigui, sempre és per algo que no té per res culpa, o la Rihanna perquè està embarassada i òbviament no podrà fer un espectacle ballant com si no ho estigués, saps? I al final és com que la seva condició, que ha sigut ser dona i que ha sigut així perquè no hem triat cap persona, la condiciona després del seu espectacle. Inclús molta gent també va jutjar el fet de que ella estigués embarassada dient que ho hagués pogut fer un altre any, que aquest any que està embarassada doncs hagués pogut fer l'actuació. Potser jo ho volia fer embarassada, saps? I no passa res. També va ser criticada en aquest aspecte. És que al final tampoc és l'opinió de la gent que et mira, és l'opinió de tu com a dona de dir em sento capaç de fer això, em ve de gust fer això i aquí agafar i fer-ho si et dona la gana. És que al final se'n jutja per tot. Si ho fas, si no ho hagués fet, doncs no és per tant perquè només estàs embarassada. Tio, posa't tu el bombo. Jo no he estat embarassada tampoc, però vull dir, també el tinc el bombo, o sigui que potser sí que tinc una mica. Per exemple, tu que ara acabes de sortir d'un programa com Eufòria, que has començat la teva carrera musical, amb què ho has notat? Perquè al programa hi havia artistes masculins i artistes femenins. Tu notes que hi ha hagut un canvi a la teva manera d'iniciar la teva carrera musical com per exemple han iniciat els teus companys? T'han demanat unes coses a tu que ells no els hi demanaven? Realment mai vull comparar-me amb ells perquè al final cadascú té com el seu camí i la seva trajectòria. Per uns serà més fàcil, per uns altres no, però al final jo crec molt en el destí i si era per ells, era per ells. Però tu veus que la indústria t'ha demanat coses diferents a tu per ser noia? O sigui, sí, perquè per ser noia jo sento que al sortir del programa he trucat amb moltíssimes portes que no se m'han obert. Jo no sé si per ser dona, que no crec, perquè en aquell moment jo crec que per ser dona han entrat unes altres que eren dones igualment i que tenen moltes dones en el seu catàleg de cantants, però sí que se m'han tancat moltes portes perquè ells veien que jo potser era un producte que de cara a la gent no podia vendre tant, saps? Sí que penso que se m'han tancat portes per aquest motiu, sí que ho penso. Jo crec que a vegades també es busca més el producte que la música, no? I a mi això em posa bastant trista perquè tu al final, jo què sé, fas música, estudies, tu curres i molts cops és més el show i tot el que és que la importància de les teves cançons. Clar, que al final està bé, perquè a mi jo veig a la Lola Índigo i a mi la Lola Índigo m'encanta. A mi la Lola Índigo també m'encanta. Però és una ballarina increïble, és una artista, no? Una cantant que fa show també és supervàlida, però el que penso és que no s'ha d'invalidar a la gent que no fa aquest tipus de show, perquè jo potser no sóc capaç de donar-te un show com la Lola Índigo, perquè no sóc aquest producte, però sempre se li donarà més l'oportunitat a gent que et fa un producte com un show de ballarins increïble i tal, i música de la que es porta ara, que dic jo, que jo també l'escolto, que el producte que potser faig jo. Jo em referia més producte d'imatge, saps? També. La imatge és important, en el món de la música, però sobretot amb el que diem, amb les dones, amb els homes sembla que no es té tant en compte. Els homes poden sortir ben bé amb un xandall i no passa res, i que cool i que guai. Ara que surt una dona amb uns pantalons d'anar per casa i ho critiquen molt. Un clar exemple és el Bad Bunny. Bad Bunny, Rosalía han sigut els dos artistes aquest any més escoltats al món. Bad Bunny és un artista que no balla
i Rosalía és una artista d'aquelles que diu, com la Paquita Salas, 360. Aquí crec que és un clar exemple, no? Sí, de lo que he dit abans, crec que s'ha de mostrar una mica més, sempre. Sí. Mira, per parlar també del paper de la indústria en el món de la dona, tenim una invitada que ens ha volgut enviar un vídeo, l'especialista en recerca sobre la dona, la Àngels Bronsoms, que ens parlarà sobre el paper de la indústria. Bé, doncs molt bona tarda i moltes gràcies per fer-me part d'aquest esdeveniment. Em demaneu per el rol de la dona en la música actual i us diré doncs, que com Angela Davis ha dit en el seu moment, més val ser optimistes. Intentaré ser optimista, tot i que les dades no ens ajuden massa. Com a acadèmica especialista en aquest món de la representació de la dona amb la música, he de dir que la feina que hi ha per endavant és impressionant. Els escenaris, sí, els escenaris les dones en aquests moments tenen una representació bastant alta i veiem referents com la Beyoncé, com dèieu vosaltres. Jo portava el cas de la Lizzo, que és una dona que està treballant contra el body shaming, no? I contra la inclusió dels cossos en els escenaris, perquè la sexualització, òbviament, és un dels temes candents en aquest cas. Però més enllà d'això, jo diria que la dificultat o el hàndicap més gran és que hi ha molt poques dones en càrrecs executius a la indústria discogràfica, una indústria molt masculinitzada, una indústria androcèntrica 100%, i que no fa esforços massa visibles. Jo proposo que es facin unes quotes perquè deixin d'existir aquests cotos tancats, aquests cartells secs de gènere que veiem en els festivals. Veiem el Festival de Cap Roig, en el senyor Juli Guiu, quan se li reclama per què només hi ha 2 dones amb un cartell de 20 actuacions, ens diu, no ens hi hem fixat. Bueno, estan rebent diners públics aquests festivals, no sé, algú els té que limitar o té que haver-hi una llei que ens permeti aplicar aquesta equitat en les programacions dels festivals. Igualment en el festival que ara ha tingut polèmica per parlar dels grans, del festival de Pedralbes, que també estaven una mica preocupats perquè de cop i volta se'ls ha esvaït el festival que portaven fent durant tants anys, 10 anys, en el que no tampoc s'aplicava cap perspectiva de gènere i cap equitat. I com deia, proposo fer quotes perquè a través d'aquestes quotes, com fan els estudis de Hollywood amb l'Inclusion Rider, podem tenir pel·lícules en les que les protagonistes siguin dones i no siguin només mobles i siguin personatges de tercer o quarta nivell o d'importància. Amb els concerts jo proposo el mateix i, com diu l'Angela Davis, intentem ser positives, intentem treballar amb una cultura de positivitat perquè el futur i perquè les aules de les escoles de música són en aquests moments més del 50% ocupades per noies. Llarga vida a les dones en la música i sobretot als esforços per fer-les visibles. Gràcies. Les paraules d'Àngels Bronsoms, especialista en recerca de la dona, mentre estàvem veient aquest vídeo on parlava de la dona, que ara ho vull recuperar, però primer deixeu-me saludar a l'Iran Solecue. Què tal? Com estàs? Molt bona tarda, que és una gran artista del món artístic, valgui la redundància, perquè avui quan heu entrat per aquí suposo que us heu fixat que hi ha un mural, bueno, és que us heu tingut que fixar perquè es veu que ocupa tota la paret d'aquest edifici de la Ciba i ella és la responsable d'aquest mural que vas començar a fer, si no tinc entès, ara fa 4 anys, no? 4 anys. Ja està acabat o què? Perquè jo he vist que aquests dies encara feies algun retoc. Això és com la Sagrada Família, ¿no? Poco a poco. Sí, hay que ir poco a poco, pero sí, ahora ya últimos retoques y nada, luego le pondremos el nombre del mural, que aún está sin poner. Y una cosa, este mural, ¿en qué pensaste a la hora de hacerlo? ¿Qué querías transmitir? Porque creo que
el papel de la mujer tiene mucho que ver, ¿no? Bueno, creo que es importante, bueno, traía como una cita de la escritora Liliana Bodoc, que dice que el trabajo del artista entonces debería ser aromar el pan que amasó la gente y ponerlo en la mesa común. Y para mí ese es el trabajo que he desarrollado un poco aquí en la CIVA, porque fue todo un proceso en el que nos reunimos con el Consell de Donas, con unas 40 mujeres o más, que estuvieron, pues bueno, hicimos una lluvia de ideas, estuvimos sacando pues un montón de conceptos, un montón de ideas que luego había que interconectar, ¿no? y formar el diseño. Entonces, eso creo que es una obra colectiva, ¿no? que nos representa un poco a todas. Hem parlat molt de música, perquè és el nostre gènere. Tu ets muralista i és un gènere que no domino tant. Llavors, en el món de la dona, com està dins d'aquest gènere? Està molt sexualitzat? Els homes tenen més oportunitats o és un gènere una mica més equitatiu? No, para mí, No, bueno, tampoco. sí, no, estamos aquí todavía, falta mucho trabajo Explica'ns una mica. por realizar, porque bueno, en museos, pues eso, hasta ahora, ¿no? que están empezando un poco a incorporar obras de mujeres artistas, pero no hemos tenido referentes y las ha habido, o sea, porque en las vanguardias, por ejemplo, ha habido un montón de mujeres pintoras, escultoras, etcétera, pero que no han pasado a la historia, ¿no? Entonces, empezando por ahí, luego ya pues el subirte a un andamio, el trabajar en la obra con, pues, sobre todo género masculino, pues imagínate, bueno, y el que pasa por la calle también y te dice, no, es que eso deberías hacerlo con... Y digo, bueno, lo estás haciendo tú. Claro. ¿No? Que es que, bueno... O sigui, també et trobes amb problemes per ser una dona, no? O sigui, com menys sobrevaloració, no? Sí, Sí, ¿no? sí, y que te juzgan más, tienes que, sí, como responder el... Has de demostrar por més. dos. Eso es, eso es. Así que sí, creo que tenemos que trabajar en todos los ámbitos. Tornant a les paraules de l'Àngels Brossoms, que parlava dels festivals de música, vosaltres, que actueu a molts llocs, ho heu notat, que en els festivals de música potser us truquen menys? Perquè, sense anar més lluny, ella parlava del Festival de Pedralbes, també del Festival de Cap Roig, inclús al Canet Rock crec que només hi ha un nom català, si no m'equivoco ara, que és la Su, i la resta són tot homes. Sí, de fet, l'any passat vaig anar al Canet i només estava la Su i Ginestà, que comparteix escenari amb el seu germà, i em sembla brutal que en un festival tan gran on hi va tanta gent hi hagi tan poca referència femenina, quan jo diria que el públic és un 60% dones, però a dalt de l'escenari estan Oques Grasses, que m'encanten tots, però, òbviament, Oques Grasses, està Buos, està La Fúmiga, són tot grups enormes d'homes i, òbviament, penso que per ells és molt més fàcil posicionar-se en un lloc més elevat en la música que per un grup de dones com Roba Estesa, per exemple, que els hi costa una mica menys, potser les he vist a festivals, però m'agradaria molt veure o mixtos, tio, és que tampoc dic que sigui tot, m'encantaria que hi hagués molta referència de dones perquè també la gent que va cap allà pugui veure que nosaltres també som capaces d'estar allà dalt i de fer un show i de tot, òbviament. Jo crec que aquí també va lligat una mica amb la falta de referents i també sobretot instrumentistes noies, que és veritat que als festivals falta també programació femenina, però jo crec que també és com, perquè, no sé, jo crec que referents noies instrumentistes, bateries, contrabaixistes, saxofonistes, no hi ha tantes com homes. Jo crec que també ara ve com una generació que, jo què sé, ara les nenes, no sé, a poc van veient dones als escenaris que no només són cantants, i jo crec que això està fent a poc una mica que noves generacions puguin arribar a escenaris també dones, no? Perquè crec que estem en aquest moment que clar, hi ha molts homes i moltes noies que estan fent música, però clar, molt abans no hi havia perquè n'hi havia referents o són instruments que sempre s'han dit que eren per tios, no? Llavors jo crec que ara estem al moment aquest com de transició, que a poc les nenes ja van tenint més referents i jo crec que això va molt lligat també als cartells i a l'hora de la programació. Sí.
A l'hora de programar exhibicions, Iransu, en el teu sector, creus que també es programen més exposicions cap al món dels homes o creus que és més equitatiu? Bueno, creo que se está haciendo un trabajo en ello, creo que vamos evolucionando, pero aún queda mucho por hacer. Sí, que todavía la presencia de la mujer pues queda un poco por debajo en determinadas muestras y creo que sí, hay que seguir trabajando en ello. I fins i tot a l'hora de fer obres pot ser que una obra feta per un home sigui més valorada a nivell monetari? Sí. Sí, que d'una dona. sí, solo tienes que ir a ferias como Arco Madrid o para ver pues eso, que incluso artistas del siglo XX, ¿no? Pues se siguen valorando muchísimo más y siempre son hombres, ¿no? Ens queda feina per fer, Mare meva. Volies dir alguna cosa, Estela? No, que molta. Molta. Mira, parlant de dones, quins han sigut els vostres referents? Per exemple, tu, Estela, ets molt joveneta. Jo ara mateix, abans, per mi la Mònica Naranjo, perquè també l'ha escoltat la meva mare i per mi és una deessa. Una transgressora, no? Buah! Per mi és increïble, però ara mateix per mi la dona que més admiro en el món de la música és la Liso, que l'ha dit abans, i a mi em sembla espectacular. Estàvem parlant aquí fora, que clar, és molt fan també perquè és una tia que ha trencat molt les normes sobre la normativa, de com anar vestida, de com ser i tota aquesta pesca. Paula, tu? Jo com a contrabaixistes, o sigui, ara sí que tinc dones referents, però al principi la veritat que no coneixia, perquè quan vaig triar el contra no vaig veure cap dona tocar-ho i no tenia referents femenins, però sí que de cantants m'agrada molt Nora Jones i ara també així actualment la Judith Nederman m'agrada moltíssim. I com a dones, sí que la meva profe sí que és una de les meves contrabaixistes preferides, que és Uxia Martínez. Que bé, que és sigui espanyola també, és de Galícia i d'intèrprets clàssics és com... Esperanza Spalding també és brutal, però ja és àmbit més música moderna i tal. Y aquestes. ¿Y tú, Nancho? Bueno, pues yo en el mundo más de las artes plásticas, me encanta Marina Abramovic, por ejemplo, en el audiovisual, ¿no? Como abuela del videoarte. Y luego recalcaría también el trabajo de Shirin Nesat, que también ha trabajado en el mundo audiovisual, es una artista iraní y con un trabajo potentísimo con eso, la reivindicación de las mujeres iraníes allá en su país. Y ella se tuvo que exiliar y sí, és una mujer muy potente. Estela, t'escoltarem ara en breu. Quan vas arribar a Eufòria vas dir que anaves a Eufòria perquè et canviés la vida. Missió completa o què? Aquí estic. Aquí estem, no? Una miqueta sí, no? Per cert, també la teva passada per al programa no va ser fàcil, no? Vas tenir moments baixos. Explica'ns una mica. Sí, al final està molt idealitzat, òbviament, perquè és un programa superfamiliar i superbonic. Jo, de veritat que tot el que trec del programa és preciós, però també ha sigut molt dur. Enfrontar-te per primera vegada a que la gent et jutgi per la tele, a veure que potser és una mica més difícil del que pensaves. No sé, jo crec que el moment de pujar sobre un escenari per primera vegada i que sigui davant de no sé quants milions de persones a la tele i que hi hagués públic i tot això ha sigut dur, però molt contenta d'haver-ho fet i m'ha canviat la vida de dalt a baix. Perfecte. Doncs mira, avui que tens públic i que a part tens un guitarrista genial, el Quim Bautista, què tal si ens cantes aquí el que és la teva primera cançó, Cupido? Sí. Què tal, Cupido? Es porta bé amb tu? Molt bé, molt bé. Doncs vinga, va, l'Estela amb el Quim Bautista a la guitarra, que ens oferiran la seva primera cançó, Cupido. Aviam el to. Et fiquem al centre, no? Teniu un altre? El No, Jack, sí. Mira, aquí. No. Aquí. Em sento com que no faig res. Ai, espera. Ens posem al mig. Sí, clar. Fiqueu-vos al mig, que us vegi tothom, clar que sí. Estoy aquí. Ai. A ella? Sí, sí. Això és per tu, oi? Vols el micro? Estela? Oh, m'han dit que canto amb això. Canto amb això, oi? Sí, està bé.
que no existeix és que sigui perfecte per sempre, però jo sento que va més enllà el que ens connecta. Creu-me, perquè jo poso la mà al foc, tota la resta no importa poc, no importa el trajecte. Si és per fer-lo, si Cupido ha volgut, és que havia de ser amb tu. És que havia de ser amb tu. Si Cupido ha volgut, si Cupido ha volgut, és que havia de ser amb tu. És que havia de ser amb tu. Cada cop més t'estimo tant, t'estimo tant, mai em dic prou, t'estimo tant. No va ser casualitat que la fletxa ens toqués, t'estimo tant, cada cop més t'estimo tant i tant. L'Estela amb el seu tema Cupido. Avui que hem parlat de tantes coses que fa falta en el món de la música, no et fa falta res, nena, perquè de talent vas sobradíssima. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies, Paula. Gràcies, Ivanti. Ens encanta acabar amb música. Moltes gràcies a tots els que ens heu acompanyat en aquesta jornada amb veu de dona que hem fet en aquest espai magnífic de la CIBA, amb veu de dona que ha organitzat Ràdio Barcelona, on les dones hem pres la paraula i que ha estat possible gràcies a l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet, a la Generalitat de Catalunya i també al patrocini d'instituts odontològics. Amb veu de dona estarà el proper dia 8 de març, Dia de la Dona, a Sitges, i el dia 15 estarà a Rubí. Per tant, esteu tots convidats. Si ens voleu acompanyar, ja ho sabeu. Bona tarda a tothom.